Perdona a todos por el retraso. Pero muchas gracias por venir. El tema del modelo energético. Muchas gracias a los chicos de la plataforma de modelos energéticos que un poco de cómo funciona. Es un tema muy interesante porque toca muchas esferas. Está relacionado con la economía, con el medio ambiente y con cosas que tocamos día a día, como la factura de la luz, los precios y cosas similares. Son temas muy transversales. Así que vamos a ver qué nos cuentan. Buenas tardes, soy Santi, interesado en la plataforma. El logo este de 5 bits no estaba en el cartell, pero bueno, como parlarem també de pobresa energètica, el Team Poverty Group és un grup de voluntariat que al final vam explicar què estem fent i ha nascut a partir de la plataforma. Seguirem això. Primer un poc de context, després explicaré un poc la plataforma, què fem i per què fem el que fem. Després passarem a part de factura elèctrica, després propostes per a ahorro energètic i després la part de pobresa energètica. Energèticament depenem estan els recursos limitats i els il·limitats. Energèticament depenem sobretot en cotxes i tradicionalment centrals tèrmiques de petroli. Depenem de recursos limitats com el cas de petroli. Per tant, l'àrea de baix de la curva esta sempre serà limitat i sempre hi haurà qualsevol recurs limitat, no el petroli, sinó el carbó, l'urani o qualsevol. Sempre tindrem una curva de petroli que en l'extracció es va pujar, tot això és l'extracció per perforació i diferents pressions i soles, i sempre arribarà un punt que alguns diuen que era 2006, altres 2015, com siga, ha passat ja i està, doncs això, els recursos són limitats i no podem treure tots, no és il·limitat el recurs. Per tant, depèn energèticament d'un recurs limitat, és o no intel·ligent. Després, energia solar. Així en València tenim clar, l'energia solar ens arriba tots els dies i es pot aprofitar bé siga per part de tèrmica, la calor que ens arriba del sol, o ben fotovoltaica amb panells fotovoltaics. I això ens arriba molta energia que... A veure, 2012, des del primer d'ací, és el consum mundial durant un any d'energia. I aquest és el que s'espera per a 2050. Aquest és l'acumulat. Aquest de més gran és l'acumulat de els 35 anys de 2015 a 2050 i estos d'ací són els recursos fòssils, els recursos limitats, d'urani, gas, petroli i carbó. El xocotet este d'ací és el que arriba al sol, és que arriba del sol a la Terra després d'haver sigut absorbit, perquè el sol arriba a l'última capa, la capa més exterior de l'atmosfera, i per atravessar tots els gasos que conté l'atmosfera s'absorbeix i part de l'energia es perd, però tota l'energia que arriba a la superfície terrestre es pot aprofitar i és una quantitat prou més gran que la que podem obtenir dels recursos limitats. I després d'altres renovables, l'eòlica, biomassa, hidràulica, la marina i l'exotèrmica. I res, ahí veu més o menys quantitats de cada recurs. Per molt que tinguem molta capacitat de produir energia a partir d'un sol recurs, no es pot dependre, no es pot jugar tota una sola carta i hem de tindre el mix energètic, que es diu, i hem de produir energia a partir de diferents fonts. Aquestes tres podríem dir que són de base, perquè sempre estan funcionant. Seria el carbó, la nuclear i la hidroelèctrica, que sempre estan en marxa i no es para, sinó que no es para de la part. Si vegem en aquesta gràfica que a partir de 2001-2002 es va començar a... Això és potència instal·lar i estàvem sobre 40.000 megawatts instal·lats de potència i a partir de 2001 va començar a créixer, va començar a instal·lar-se més potència elèctrica i
i veiem com fins al 2012, que era, arribats a duplicat, s'han duplicat a 100.000 megawatts de potència instal·lada. En canvi, la demanda, que és esta línia negra, el consum energètic en Espanya, veiem que a partir de 2000-2008 han crescut, però la crisi ha fet que la demanda energètica no creixia al mateix ritme de la potència instal·lada, del que s'esperava, perquè la potència instal·lada pot ser la previsió que es tenien les grans empreses d'energia que es demandarien al país si l'economia anava bé i tot això. Per tant, es va preveure que hi hauria creixement econòmic i que seguiria creixent i tot això, però es va veure que no va ser així i la demanda no segueix. És interessant és veure aquestes de 5 mig que van créixer molt fins que van donar compte que no. Aquestes de 5 mig són el cicle central de cicle combinat, que després veurem que són gran part de la potència instal·lada en Espanya i veurem que no estan funcionant al seu màxim rendiment i veurem per què. Dins d'aquest mix energètic hi ha molta potència instal·lada i dins d'aquesta potència instal·lada en Espanya la justifiquen les grans empreses elèctriques perquè diverses energies renovables no són gestionables perquè no sempre ho fa vent o no sempre fa sol i la gestionabilitat d'aquests recursos és la seva justificació per a dir que hi ha d'haver molta capacitat energètica instal·lada en el país. I aquest és un argument que gasten per a després fer impostos al sol, en el Real Decret d'Autoconsum que vam treure a final de l'any passat, i des de la plataforma després veurem que creiem que deuen pagar per un recurs que no és seu, per sol no seu. Defensem que les energies renovables són les més barates, són més barates. Així que no ho dic molt bé, però la ciclogènesis de 2013 va ser de la nit de Nadal de 2013, veiem el preu de l'energia i veiem com aquests dies de final de l'any, per a ser la ciclogènesis i els parcs eòlics van funcionar molt bé i veiem com això, el preu de l'energia va baixar molt i així veiem el preu de la cèl·lula fotovoltaica de silici com des del 1977 fins al 2013 al final el preu com ha anat baixant, que podran dir que és cara, que no està desenvolupat, però no és de veres. El preu ha baixat molt. I això, en un mix que compta un gran percentatge, una quota de mercat en un gran percentatge d'energies renovables, podem veure que un dia que passa molt de vent, el preu sí que es veurà afectat per aquest vent. Llavors comentem des de la plataforma. Així, els costes de transició a la competència, els CTCs, són en 1996 i 97, en el govern d'Aznar, es va fer la liberalització del sector energètic en Espanya i liberalització que alguns experts se sentien que era desregulació i el que intentaven fer és costes estos que són part de la factura que han seguit pagant des del 2006 eren impostos per a liberalitzar el sector. Els pressupostos, les inversions que havien fet les grans empreses comptaven en un benefici tots els anys que anaven passant per a fer les seves inversions. A liberalitzar el sector energètic perdrien part de la competència perquè hi havia més empreses i tot això. I el que van fer els CTCs estos, que el que feia intentar compensar aquesta pèrdua de competència que tindrien en unes empreses que entrarien al mercat i ocuparien part del mercat que no guanyarien en les inversions de les empreses que ja estaven antes en el mercat regulat. Des de la plataforma critiquem que a partir del 2006, des del 1997 fins al 2006, s'han estat cobrant estos CTCs i s'han estat cobrant per damunt de la previsió que es tenia, és a dir, s'intentaven cobrir una part de costos i després s'ha vist que han guanyat
més del que havíem previst, perquè del 80% que s'esperava que pergueren, al final han guanyat el 90%, no s'ha reduït els seus beneficis, en compte de reduir-se el 20%, s'han reduït sols un 10%, i guanyen menys, en compte de suplir aquests 20%, que això han suplit el 20%, però ells han guanyat el 20% menys, el 10% menys. Per tant, al final, acumulat s'ha generat un deute de les elèctriques en l'estat espanyol de 360 milions d'euros, 3.600 milions d'euros, que no es veu molt per ordenat. Vull dir, qualsevol cas de corrupció es queda darrere en la llista del cas de les elèctriques que deuen diners pel CCCs i per liberalitzar el sector energètic. Una puntualització és... Això en teoria es va pressupostar a 10 anys, però en teoria fins a 2006 ja estava el pressupost dels costos de transició a la competència, ja estaven coberts, però es va acabar el període de 10 anys en el que suposa que ja devia estar tot pagat, però aquest component de la factura es va seguir pagant. I s'ha seguit pagant durant molt de temps, inclús des de la plataforma i des d'altres organitzacions s'ha advertit al govern espanyol que estaven pagant alguna cosa que no tocava pagar, fins que hem arribat al punt en què, ja ho diré, ha expirat, no, com es diu? Ha prescrit. Ha prescrit, són 3.500 milions d'euros, penseu-ho 3 vegades, 3.500 milions d'euros que estan regalats a les empreses podent haver fet alguna cosa que a voluntat no s'ha fet res. Vull dir, no és que podem dir que el govern ha sigut incompetent i no ho ha fet. No és incompetent perquè oficialment sabia que això estava passant i no ho van solucionar. I ara des de la plataforma el que estem és, ho hem denunciat a Brussel·les per intentar que un estament supranacional pugui fer la justícia que des de l'estat espanyol no es pot fer. El paper es va quedar en un caixó i ningú govern posterior, a partir del 2006, ha fet res per portar davant. Com a conclusió ens quedem que les energies renovables són més barates i la plataforma, passem a la plataforma, tenim esta web, tenim 417 organitzacions, a d'aquest matí, i més de 7.700 persones a títol individual inscrites. Està format per organitzacions, per els col·lectius socials i tot això, i persones individuals que s'han escrit. I si algú us interessa tot això, en la part de va unir-se i per escriure's el manifest que tenim. Les dues idees sobre les que juguem la plataforma és que és possible la transició energètica i abandonar energèticament els recursos fòssils i passar a un sistema que no depengam d'altres països o d'altres jaciments per a obtindre energia i que no serà possible si no des de la societat civil no es pentem per a que aquest canvi sigui possible. El missatge seria este, és una oportunitat per al canvi climàtic que és inevitable, que ja està en marxa, per a parar un poc o que no siga tan fort el colp, que estan distribuïdes els diferents tipus d'energia renovables, estan distribuïts el sol, el vent, les marees, biomassa, geotèrmica i altres formes d'obtenir energia a partir de recursos que en qualsevol latitud del planeta estan disponibles, que serà més barat i que aquest nou model energètic que es proposa crearà treball, per almenys en la part d'eficiència energètica d'edificis per a disminuir el consum. Aquesta part de treballadors de l'obra i de la construcció que puguen estar en l'atur poden tornar a entrar en compte de construir o millorar de rehabilitar edificis que quan es van construir no estaven pensats en l'eficiència energètica o en reduir el consum. Per tant, objectius de la plataforma tenim fer pressió a governs i institucions de diferents ajuntaments i trencar la barrera informativa perquè tots aquests problemes energètics no eixen en la tele, no entren fàcil, no són fàcils d'explicar, són fàcils d'explicar però no se diuen, no eixen per la tele i no es veuen i no són clars de veure.
la plataforma ha fet diverses campanyes que diuen contra el Real Decret de l'autoconsum, pel tema que han de pagar si tenim més de 10 quilowatts de potència estel·lar i volem instal·lar-nos plaques fotovoltaiques per autoabastir-nos en casa, han de pagar la part de l'impost. També han fet uns documentals que ja són 3 programes salvados de l'oligopolio que comentem com està el mercat energètic funcionant ara mateix i com té la forma d'oligopoli, perquè va ser un poc les empreses que controlen la gran part. Una campanya contra els comptadors intel·ligents tal com estan funcionant ara mateix i han fet mobilitzacions contra la pobresa energètica, que després Pau ens contarà més sobre el d'accions hem anat, el que havíem dit, a la Comissió Europea, hem entregat el document fundacional de la plataforma al Ministeri d'Indústria i tenim diferents, estem organitzats en una xarxa de nodos en tot l'estat espanyol i cada un d'ells som autònoms d'anar fent incidència política en la mesura que puguem. D'accions com esta en la ciutadania i diferents foros socials, activitats formatives i encontres i tot això, també participem i intentem per això. També tenim part de formació que després Pau explicarà en la part de pobresa energètica i intentem fer tallers informatius o punts de facturació energètica per a qualsevol persona que vulgui aportar les factures pugui veure si té sobredimensionada la potència en la casa o en funció del consum que té. Anem a la part de facturació. Si algú porteu una factura, ara és el moment de treure-la. Primer, comercialitzadora. Així en València, el general és que sigui Iberdrola i llavors podeu veure la part de... Qui de vosaltres diria que entén la factura elèctrica? Algú s'aportaria amb mi un sopar a que és capaç de dir tot el que paga de la factura elèctrica? Què vos pareix? Un engaño. Jo quan me compro unes sabates, veig les sabates com són el color que m'agrada, el material que m'agrada, són còmodes i les compro. I entenc el que paguen, sé el que paguen i el que me cobren. En la factura d'electricitat, no. Yo tengo aquí la factura y en la factura donde pone energía facturada, donde pone hora punta y hora valle, abajo cambia y pone hora valle, hora punta. Cambia el concepto. Es decir, que en hora valle consumido 13 y en hora punta 20, pues arriba pone hora punta 20 y hora valle 13. Y esta es la distribuidora y me ha dicho que cada una, la productora y la distribuidora tienen un diferente concepto de lo que es punta y valle. Un lío, sí. La chica se me ha puesto colorada y no sabía decir. No lo sabe. Son empleadas al fin y al cabo. La factura de China, por la part de resumen de la facturació, tenim en general els conceptes que es paguen, la part que són impostos i la part que són d'energia consumida i la potència. Podem veure després, podem diferenciar de tipus de factures els comercialitzadors TUR, que eren TUR, tarifa d'últim recurso, que era hasta 2013, i ara es diuen PVPC, que són precio voluntari de pequeño consumidor, és com li diuen, però que és mercat... Això ponen el musicle aquí. Sí, és mercat regulat i diguem que el preu no el trien les empreses. Eixes serien, són aquestes 5. Són esta Endesa Energia 21, Iberdrola comercializadora de último recurso, gas natural, o E.ON comercializadora de último recurso i EDP. Posa, en la part de dalt de la dreta de la factura, ahí posa quina és la vostra comercialitzadora. Aquí si posa eixa, és bona senyal. Si no posa eixa, segur que no teniu el PVP. A ver, no s'entén. PVP. Ara sentim-vos ho explico. PVPC és mercat regulat. Diguem que el preu el fixa l'Estat i que no pot anar al mercat. Mercat regulat és este, PVPC, o mercat lliure. El mercat lliure és competència en teoria i això.
¿Dónde sale el Exactamente, ¿dónde está eso la factura? A la part lateral deuria així també. ¿En qué parte lateral? En molts casos, així. En molts casos. Però A cada ver, factura és un... primero, ¿por qué no todos tenemos el mismo tipo de factura? Deuria. Yo no tengo el mismo tipo de factura que ella. No hay dos iguales. No hay dos iguales. A ver, ¿Por qué? mira, de acuerdo. Antes, bueno, estava en un mercat que era regular. És a dir, que el govern deia, la llum costa tant. I aleshores, totes les empreses ens servien, les empreses comercialitzadores ens servien l'energia al preu que dictava el govern. Amb el pas a la competència, amb la justificació de que els mercats se suposa que el mercat lliure, a través dels mecanismes de la competència, afavoreixen la disminució de preus, el qual s'ha demostrat ser una fal·làcia absoluta, es va obrir el mercat. Què vol dir això? Que cada empresa té llibertat per a disposar quins són els preus de l'energia que oferta als clients. Llavors, cada donat que s'ha liberalitzat, cada companyia ara té tot el marge del món per a oferir el que li dona la gana. L'energia ja no és un servei, ara és un bé. És un bé com qualsevol altre. Aleshores, cada factura, que nosaltres és un problema que a nosaltres ens costa molt moltes vegades, perquè una de les coses que fem són punts d'atenció, o aquest taller d'entendre la factura el fem moltes vegades, i n'hi ha molts casos en què es trobem que no sabem resoldre, perquè cada factura és un món i diuen una informació i te ho enrevessen d'una manera distinta, però està fet a propòsit, no està fet sense voler, està fet a propòsit. ¿Y cuál es la comercializadora más barata? Entonces, per la nostra experiència, ara s'han de suportar millor, però bueno, el PVPC, que és el preu que regula l'Estat, al final sol ser molt proper al límit inferior del preu. O sigui, sol dirigir molt els preus de mercat. Entonces es mejor tener Ninguna empresa podrà el preu que PVC. Ara Santi segueix en l'explicació. Sí, perquè ninguna empresa lliure posarà el preu més barat que el mercat regulat. Perquè no està... Pot guanyar hasta ese... Diguem que el mínim seria el mercat regulat. Bueno, el coste que tinga... Vull dir, si és una comercialitzadora que ven energia verda, el coste és... No paga petroli ni paga plutoni ni paga res, no paga recursos, vull dir que el coste és menor que el d'una de carbó que ha de comprar el recurs i... Però bé. Entonces, tenim això, el PVC, que és el mercat regulat, i el mercat lliure, que el preu pot ser des del mínim preu del PVC a qualsevol preu que puguin oferir. Després, darrere, que tenim més detallat, tenim la part de... on posa conozca detalle de su facturación, tenim la part de preu que costa la potència a contratar, que és, diguem, que la potència que tens contratat en una casa és la quantitat d'energia que pots consumir en un mateix moment, instantàniament. Si tens microones, forn, llevadora, tele i qualsevol part de l'aparell més, instantàniament pots consumir X energia, que és la potència que tens contratat en la factura, que et deixarà la potència contratada 2, 3 o més quilowatts que siguin. I tens un preu per aquesta potència contratada que es paga sempre perquè és el pla per fixa. Després també està la part del preu per unitat d'energia, que és un quilowatts-hora, que ja sí que pot ser o fixa o podem tindre la part de discriminació horària, que després arribarem a veure com està distribuïda la part de discriminació horària. Això tenim dos preus, uno fixe i uno de l'energia, que és el que es consumim, que això sí que podem variar. Això està clar. No. Repite o habla más fuerte, porque no me entiendo. Quería pedir, yo sé que voy a cometer un error a lo mejor diciéndolo, pero yo no hace mucho que estoy en Valencia, tengo la obligación de aprender el valenciano, y ustedes de decirlo, pero como no lo entiendo muy bien, le rogaría que alguna de las cosas más importantes pudiera de vez en cuando decirlo algo en castellano. Sí quieren. Porque ustedes están en el verde, yo me expreso mejor en Valencia. Estamos en Valencia, pero no comprendo totalmente, hay cosas que no lo entiendo.
Jo m'expresso millor en valencià. A veure, doncs entonces tenim part del preu fixe, que és la part de l'energia que tenim contratada en la casa, que es paga sí o sí, que no depèn del nostre consum, que tinguem més aparells o menys, tenim que pagar sempre la potència contratada, que és la que tenim en casa, i després també està la part de, paguem així dues parts, la part de potència i la part d'energia, que l'energia sí que és la part que consumim, que és la part que podem reduir si consumim menys o si tenim aparells més eficients o... Això. Crec que després hi ha més exemples, vull dir, si seguim avant, igual és més clar. També en totes les factures hauria aparèixer la distribució del preu que es paga en funció de quins impostos va. Tenim, no sé si part de transport, distribució i territorialitat, vull dir, t'enumeren diferents parts del que pagues a cada percentatge que va dir a cada cosa. ¿Esos porcentajes vienen por la potencia contratada o por lo que...? Es el preu que es paga per equivalent a la potencia. O sea, dijéramos que el coste de la energía tiene asociado distintos gastos, y esos son los distintos gastos que pagamos. Eso es, o sea, sin entrar mucho en detalle, porque tenemos poco tiempo y nos gustaría más entrar en lo mundano, digamos. Simplemente saber que cómo se construye los gastos, el precio de la energía incluye todos esos conceptos. O sea, que no es... O sea, yo compro la leche de un ganadero a 20 centilitros, la envaso, la vendo a 30 y gano 10. No es eso. O sea, dentro de los 30 que tú pagas, tienes todas esas cosas, que son un montón. ¿Vale? I d'aixòs 30 pagaràs una part que serà la part de potència i part d'energia que has consumit. Que pense que es va fer, fa poc va pujar la part de potència, es va pujar i la majoria, la major part de lo que paguem de factura és la part fixa, que és la part de potència, que és on estan tots estos increïbles, que són els tots els impostos. La potència contratada, com es paga sempre independentment del consum que es tinga, és on es pot, és una mesura d'on es pot estalviar en l'energia, en la facturació. Truco pràctic, si en cases vos salten els ploms i se'n va la llum, és bona senyal perquè ajustats a la potència que tenim contratada esteu ajustats a l'energia que consumiu instantàniament. Si mai vos salten els ploms en casa és que teniu molta potència i mai heu arribat al màxim que teniu contratat. És com si en una sequera d'aigua, és com si la quantitat d'aigua, el nivell d'aigua que teniu, consumiu una part d'aquest nivell però mai arribeu a la part de dalt, mai necessiteu tota aquesta aigua junta. Si esteu pagant tota aquesta aigua però mai no necessiteu tota, esteu pagant per tindre aigua que no gastareu mai. Per tant, per la mateixa potència contratada, si ajusteu la potència, és on es pot estalviar part d'aquesta part de diners que sempre estareu pagant, vull dir, és fixa i per tant no depèn de vosaltres. Això està clar. Segur. Però això és important, És la part més fàcil de reduir la factura. Una pregunta. ¿La potencia facturada es igual que la energía facturada? ¿Lo mismo? No, potència és això, és el nivell, és la quantitat d'energia que instantàniament en un mateix moment es pot consumir si tens contratat tanta potència i l'energia és el que consumixes. Tengo una potencia facturada que sí o sí es la que tengo y luego tengo la energía facturada que es la que consumo. És a dir, si tu un mes te'n vas de casa i no consumixes res, L'energia seria... pagues per la potència instal·lada, que és entès com a la capacitat que te dona la xarxa de consumir energia alhora. És a dir, quan més potència contratada, més aparatos pots tindre encesos a la mateixa vegada. ¿Vale? Y eso va por tramos, ¿no? Sí, está bien. ¿Y el mínimo? 1,15. Pero ese mínimo es más... Ya. Jo un pis que estudiant tinc dosis. A mí Iberdrola me dijo que el mínimo era 3,45. Pues es mentira, son unos estafadores y unos sinvergüenzas. Tal cual, ni más ni menos. Porque que digan eso es faltar a la verdad, ni más ni menos. Andar al infierno, básicamente. Pues eso es mentira. Pues contratos un y pico, como has dicho, a ver si tiene luz en casa.
No, 1 y pico no, 1 y pico, yo digo que 1 y pico es muy bajo. El señor ha dicho, y si se contrata 1 y pico, entonces mínimo 3. Lleva mucho rato, mínimo 3. No, mínimo 3, eso es mentira. O sea, lo puede que es comprar- mentira es que Iberdrola le diga a este señor que no se puede bajar por debajo de 3. Eso es De mentira. 3,45. Se puede. Se puede, y si Iberdrola dice lo contrario, miente, Se puede. que es lo feo. Pero si lo baja, estará 2 por 3 disparándose el automático y no tiene nada. Bueno, depende. Eso no. Con 1,15 no. Sí, Pero con 2, con 3. Es posible. 3 con 3 es normal. 3 a 1, pero lo más posible. Depende de lo que cada uno sea capaz de habituarse. Yo en mi casa tengo 2 coches. Si hemos llegado a vivir 9 personas durante 4 días con todo eléctrico y hemos sobrevivido. Es una cuestión de organizarse. ¿Ves? Alguna vez salta, pero bueno, sobrevivo. Pero por eso digo, 3 con 3 es lo normal. Pero lo que pasa es que por desconocimiento, como nadie tiene ni idea, porque nosotros que llevamos en esto, a nosotros nos cuesta un montón de entender. Entonces, gente que no tiene ni idea, igual tiene 6,6 contratados. Y nos viene, dice, es que mira, que yo tengo una casa en un pueblo que tengo un contrato con 6,6, ¿sabes? O sea, tengo un contrato y yo no voy casi nunca y mira que me dio una factura de 70 euros. ¿Cómo puede ser? Y nos enseña la factura y claro, tiene 6,6. Pero eso tiene la consecuencia de que hace muchos años se contrataba alto para que se pudiera consumir lo que se deseara, porque no había límites. Y muchos continúan diciendo lo mismo, creyendo que pasa lo mismo, y no es lo mismo. Porque si contratas 4 o 6, pagarás por 4 o 6 por el consumo que haces. No solamente por el consumo, sino por lo que has contratado. Ahí es donde hay casi todo relacionado. Una cosa, pero a veces es que se contrata a mayores, pero y sigues conectando y te sigues saltando y no es cuestión de la contratación, no es cuestión de que estás conectando donde no debes. Porque sí, porque la instalación no está hecha para eso. Si tú conectas una calefacción fuerte a un enchufe normal de casa, tiende por los térmicos. Bueno, pero eso pasa con instalaciones muy antiguas. Bueno, y no tan antiguos, ¿eh? Bueno, yo cuando lo he visto se dice Mi antiguas. piso tiene 30 y tantos años y pasa. Ah, sí, pasa. Hay tanto que pasa. Sí, bueno, cada ramal de la instalación tiene un automático, claro. y si el magnetotérmico está subdimensionado, entonces pasa. Esto es parte de potencia y ahora en el tema de energía es que ya depende de nosotros, podemos aplicar en la facturación per a tindre discriminació horària, podem aplicar això, que en funció de les hores en què es consumisca tenim un preu o tenim menys, i és el que diem del pico i el valle. Si estan les hores en funció de l'estació, de 6 estiu o 6 hivern, tenim les hores que entren a 12 i 14 cèntims, que seria el pico, i el valle, que serien 7, 8 o 10 cèntims. El quilowatt hora, perquè això és la part d'energia. I tenim fet càlculs i la majoria de les persones, quan poden passar de no tindre discriminació horària a passar a ser discriminació horària, a la gran majoria de persones els és rentable i paguen menys després, perquè sols en posar de les 2 llevadors que poses la setmana, en posar-les al matí, siga dissabte o diumenge, igual en posar-les de matí i no en posar-les de 12 a 9 de l'hivern o de 1 a 10 en l'estiu, en posar-les en el valle te costa més barat i con la llevadora ella, que consumeix molt, pots posar-les de matí, t'estalvies el part d'energia, pagan més barata esa mateixa energia. ¿Qué pasa? Que en esas horas que ellos la dan más barata les cuesta menos el hacer funcionar a las maquinarias para que el coste sea más barato, o es porque entonces hay menos consumo y ellos aprovechan. Es una cuestión de la demanda. Si és oferta i demanda, tal com està feta, el Si hay preu. mucha demanda, lo cobramos más. Y si hay poca demanda, lo bajamos. Exacto.
si hi ha molta gent connectada que hi ha molta gent demanant energia, posen el preu més car, perquè com molta gent està demanant energia, la venen més cara i... De todas maneras, todo el mundo que vaya a flipar ser bastante gente, los subirán más caros. Pero a ver, este concepto ha quedado claro. Segur. Bueno, yo tengo otro concepto. A veure, el concepte és l'energia, si tenim sense discriminació horària, el quilowatt hora val al voltant de 12 cèntims, no? Per ahí estarà, 13 cèntims, vale? El quilowatt hora. I aquest és el preu que val a qualsevol hora. Vale? Tarifa plana. No, tarifa plana estem molt mal. Tarifa plana. Aquest és un preu a qualsevol hora. Vale? Correcte. Ara, si fem discriminació horària, ens trobem que tenim hores cares i hores barates. Les hores cares, si l'energia igual val 12, l'hora cara te pot costar 14, que és més car, però molt poquet més car. En canvi, l'hora barata pot ser 6 o 7, que és molt més barata. Aleshores, només en l'ús diari que fem de l'energia, només en la nostra vida normal, bona part del nostre consum ja està en les hores barates. Entonces, de normal, sense canviar res, estimem que ja ens estalviem alguna cosa si ens passem a un sistema de tarificació. A veure, aquest sistema de tarificació està establert legalment. La tarifa 2.0 és la normal i la 2.0 DHA és la tarifa con discriminació. ¿Y eso dónde se ve? Ay, ahora mira, ahora vamos a ilumina. Pero la cuestión es el concepto. El concepto de discriminación horaria es que podemos aprovechar esas diferencias horarias para, sin hacer nada, ahorrar un poquito. Y si a eso le sumamos un poquito de cambio de hábitos en nuestra vida, que no nos van a afectar nada, más allá de reacostumbrarse, podemos ahorrar un muchito. Por la noche, si no pedimos la discriminación horaria, por favor. Si no pedimos la tarifa de discriminación horaria, pero nuestra actitud a la hora de usar los electrodomésticos es con la discriminación, No te sirve de nada. no me sirve, no O sea, lo que se decía de pon la lavadora a las 12 de la noche que es más barato, solo te sirve si tú lo demandas. si tu tarifa es con discriminación horaria. Si no, no. Pues vaya, yo pensaba que actuando así ya pagabas así. Pues no. ¿No? Pero eso es tan sencillo como coger el teléfono, llamar y decir, ¿quiero discriminación horaria? O sea que conviene pedir la discriminación horaria de todas. Sí. Pero bueno, nosotros aspiramos a convenceros de algo más todavía. Ahora es lo que es. Yo quiero decir otra cosa. Hay empresas que invierten mucho en las fuentes de energía. Y esas empresas ponen en marcha con el sistema eléctrico normal, pero luego, trabajando, producen más corriente y venden a las hidroeléctricas. Es decir, máquinas que hay en movimiento hacen generar corriente, autómatas que incluso les sobra energía para hacer distribución a otros servicios. O sea, estoy hablando de empresas que invierten dinero en esas industrias y se ahorran un dineral, incluso ganan porque se la venden a otras distribuidoras. Sí, hay muchas empresas que generan su propia energía. Yo conozco una, pero aparte... Y hay hasta algunas que hasta usan energía renovable. Claro, efectivamente. Eso es lo ideal. Hay un montón, o sea, hay un montón. Y son, no consumo, porque ahí no consumen las energías renovables, el sol es gratuito y le están poniendo tarifa ya al sol, ya no se puede poner una placa, porque perjudican a la competencia y eso no se permite jugar con esa. Vale, seguim. En la part de factura hem de tenir en compte que no tinguem contractats serveis addicionals com serien els serveis de manteniment. Si tens caldera de gas, li poso manteniment. Serveis addicionals te posarà servicio que tienen contratados y podrá, te enumerará varios, rollo mantenimiento
manteniment de caldera o si tens una part de gas bàsic, després tens una part, no sé què, extra. I serveis addicionals no val la pena contratar-los. A veure, Joem, qui té servicios adicionales? No tenim... El alquiler de los equipos, ¿no? No, Eso es obligado. Es obligado. ¿Qué se considera adicional? algo que pone ahí donde están los precios, las cosas que se pagan, hay un concepto que pone servicios adicionales, que alguna vez por mantenimiento de la caldera, que es atención express. Sí, eso no hay que contratar. Claro que existe. Sí que existe, sí. Hay un montón de gente que los tiene contratados y no lo sabe. ¿Alguien tiene servicios contratados adicionales aquí en la factura? Nadie. Será la primera vez que fue un taller de factura y ningún de servicios. Yo tengo servicios de urgencias eléctricas. Ah, ahí sí te quiero ver. Ah, veo que hay una pareja. 1,98 y después descuento de servicio, pero es 1,98. Ah, pues te lo dan gratis. Lo que me dijeron es de que duraba 2 meses y que había que llamarles para quitarlo. Como si te olvidas de llamarlo, te la siguen metiendo. Claro. Y ahora la pregunta es, ¿cuántas veces lo has usado? No 2 meses, ya les he avisado que me lo quiten. Claro, o sea, pero que a ver si te olvidas... Sí. Pero la intención es esa, es jugarte, esto es como las preferentes. Estás de valor, realmente por lo que sea. Bueno, la cuestión es, si todo lo tienen claro, estupendo. Pero generalmente, el concepto es que generalmente todos los servicios adicionales que se pagan como complemento de la factura están por encima del precio de mercado. Es decir, te sale más barato si tú hacer el mantenimiento de la caldera contratando a un técnico que venga a tu casa una vez al año que teniendo el servicio ese. Porque, por ejemplo, a mí me pasa que yo tengo el dichoso servicio de la caldera porque en mi casa, en la casa de mi madre, porque mi madre dice que ella lo quiere tener, que está más tranquilo. Muy bien, estupendo. Y ahora vas, y si tú no llamas, ellos no vienen. Entonces, ¿de qué me sirve? Si cada vez, o sea, si tú me dijeras, no, es que me despreocupo, ellos se lo organizan y ellos se preocupan de que tú siempre tengas la caldera al día, tal. No, tienes que llamar tú y que vengan. Pues si tengo que llamar, me da igual llamarte a ti que llamar a otro que me lo hace más barato. ¿No? Entonces, mantenimientos, nada. Lo que tiene tarifa plana, no recomanable perquè sempre pagarem més de lo que podem arribar a consumir. Aquest és el preu del mercat i aquest és el preu de la tarifa plana. Vull dir, la tarifa plana serien les seleccions constants, que sempre pagarem més, vull dir que no regalen, no tens més barat la tarifa plana. ¿eso se ha entendido? Sí. Que ningú tinga la tarifa plana. Se sería un tercer tipo de facturación. Que eso es la moda de ahora. Los anuncios que paga lo mismo durante todo el año. Pero claro, ellos hacen su estimación y ellos se protegen en caso que la energía suba de precio y acabe siendo su tarifa plana inferior al precio hipotético que puedas tener dentro de 6 meses. Entonces, para protegerse ya te ponen el precio caro de cojones, con 1000 perdones, y entonces con eso ya tú pagas lo que quieras. La cuota fija mensual no es la tarifa plana. Pues será. Pues será. No sé, pregunto. ¿La tienes ahí la factura? Bueno, te lo móvil. Pero tenía 75 y ahora me ha llegado 91. Por ejemplo, este mes ha gastado 65. Yo quiero hacer una pregunta. Todavía no sé por qué en mi factura pone Iberdrola comercializadora de referencia. Como la mía. Y ella solo pone Iberdrola. El tema de referencia creo que estuve... ¿Todos pagan 91 o 65? No, 91. ¿Tú también la tienes así? Coño. Acaba 75. ¿Y por qué pone total importe? Creo que es comercializadora de referencia. No, el tío Salva... ¿Ves? Ella tiene la misma que yo. Comercializadora de referencia. No lo entiendo. No, aquí te cobran 95. Iberdrola comercializadora de... Comercializador de referencia. De referencia. Pues no, mira, esta es una, ¿ves lo que te digo? ¿Tienes el reverso, el móvil? Luego te digo, apunta el correo y nos la envías.
pagas lo mismo todos los meses. Claro, el aire acondicionado y está dentro de pueda no pagas. Habría que lo que hay que hacer más o menos. Claro, pero que te vas. Lo más efectivo es que pongamos por lector cuando puede al @iberdrola.es. Y el otro día cuando se llevan a la yo era consumido desde junio 700 y pico y les he pagado, porque ahora en el Leo sí, Vale. Hacemos una cosa, te digo. pero claro, yo no sé si eso es Tienes el papel. Lo que siguiente que nos gusta hacer es pedir la licitación horaria para ahorrarnos el dinero y luego valorarlo. Es un poco demasiado. Parte de la gente que está diciendo con dos absolutamente. Lo único que tienes que hacer es un cambio de hábitos y adaptar. Lo de consumo, poner dos cosas a la vez. Que es sencillo. Es que hay mucha gente que ya tiene esa costumbre. Normalmente se dice que la potencia está sobredimensionada cuando no nos salta por lo menos 1 o 2 veces al año. Si durante el año no nos salta, es que tenemos más potencia contratada de la que nos hace falta. Entonces, yo podría pedir que la bajaran. Sería conveniente. Tiene que valorarlo. Claro. Quan tenim el temps de taller de facturació, tenim el document en què podem comprovar el preu en diferents companyies elèctriques, el preu de la llum en funció de la potència que es va tratar, de l'energia que has consumit al llarg d'un període de dies i mostrau el preu que pagaries en Iberdrola, en Endesa, en EDP, en qualsevol companyia que fiquem i podem veure l'estalvi que tens de diners entre tarifa 2.0, que és la normal, i la discriminacionària. Si al final tenim temps, en el document que tenim així podeu provar com estaria la factura en la companyia. Per tant, de conclusions, en la part de facturació tenim, hi ha 2 parts, tarifa PVPC, que és mercat regulat, i la part de mercat lliure, que entre el preu de l'energia en les dos parts, la part del PVPC sempre serà més barata. I són les 5 que havia llegit antes, que ja us passarem el document i podeu tindre les 5 companyies que són les que el fan el preu regulat. Després també està la part de potència contratada, per això ajustar-la. La potència, l'energia que consumim, veure si ens interessa, que sempre ens interessarà més la part de discriminació horària, i després això és l'energia facturada. Després ara entrarem a estalvi energètic en els domicilis i veurem com la part d'energia es pot disminuir en alguns consells a l'hora d'utilitzar l'energia en casa. I entrem ara a la part més pràctica de com podem estalviar energia en casa. Una màxima de la plataforma és que diguem que l'energia més barata és la que no consumim. És obvi, però és així. Se puede consumir menos. Així es mostra com és un element habitual el consum d'energia com està repartit. La majoria així en general és la calefacció, si pareix millor la calefacció no està pel clima que tenim. Però igual és... Seguim. La part, en funció de la construcció en la que vivim, estarà més o menys adaptada a l'eficiència energètica, el tema d'orientació sud, si li pega més el sol i tot això, en funció de la construcció, que no depèn de nosaltres, necessitaràs més aïllament o menys. Per tant, hi ha que veure això i mantenir la temperatura en la part de climatització. La temperatura en hivern sobre 21 graus i en estiu 24-26 graus dins de casa més, vull dir, per més fortes, ara arribarem, però per més fortes aparatos d'aire condicionat. I tot això, la màquina no va tirar l'efecte més fred en casa perquè li fiques 10 graus quan fora fan 30 o 40 graus. Des de la plataforma recomanem que
en els domicilis, en les vivendes, fiquem la certificació energètica, perquè és un medidor, podem veure com deficient és la nostra casa i podem, si a partir de la B que ens ix podem veure mesures per a passar-la a la B o la A i veure com deficients podem arribar a ser en casa. Més coses. En la part d'aïllament tèrmic, molt important, no ja sols el calefactor que utilitzem en hivern, sinó els tancaments, l'envolvent de la casa, de les recintes on estiguem. Si les finestres són d'alumini, sense trencament de pont tèrmic i tot això, el calor se pot fugir o entrar el fred. I hi ha que tenir cuidado amb el que diem, si està la façana de la casa està orientada al sud i pega el sol tots els dies, totes hores del dia, seria recomanable ficar en estiu, perquè no entre tota la calor de les finestres, baixar la persiana o ficar cortines perquè no entre la calor. O millorar els tancaments, les finestres i que tinga trencament de pont tèrmic. L'ús de termostatos en els condicionats i tot això, que sols s'activen. Els termostatos sols s'activaran en el cas que la temperatura és d'un rango molt alt o molt baixet, i el que fa és que no estigui sempre consumint l'aparell de condicionat, sinó que a partir d'uns certs valors que se'n va muntar la temperatura en l'interior de la casa o molt baixeta és com funciona. I és més eficient perquè sols funciona menys hores i per tant consumir menys. En il·luminació és recomanable, a part de que siga LED o no siga LED, veure quantes hores al dia tenim enxufades, per exemple, una sala quantes hores al dia la tenim il·luminar. Per exemple, a la cuina, si estem 3 hores al dia en la cuina, doncs no val la pena canviar aquesta bombilla de casa quan la del comedor està 10 hores al dia enxufat. Val la pena primer canviar les que siguin que tenim ús i consumeixen molta energia, i després també podem veure si tota una sala tenim sols un interruptor i s'il·lumina tota la sala, igual és interessant tindre diferents graus d'il·luminació i tindre en compte d'un interruptor per tota la sala, tindre diversos interruptors per tindre diferents parts de la sala si és molt gran o si és... ¿Y es verdad lo que dicen que el LED ahorra de un 75 o un 80%? Sí, en funció de LED, el consum de l'energia de LED tinguetes que sí que és més barat, però clar, després el LED no és tot el consum que tens, la il·luminació és una part, debería ser menuda el consum que tens en casa. Dentro de los propios LEDs hay distintas tipologías, unas más eficientes que otras, y ese un 70 o un 80% también depende contra qué lo compares. No es lo mismo que lo compares contra una bombilla incandescente de toda la vida. Sí, un montón. Si ves en todas las cajas de las luces, de las lámparas LED, pone 5 vatios, equivalente a los que sea vatios de una lámpara antigua, ¿no? Pues el 5 vatios equivalente a una lámpara de 60. Los 5 vatios pone ahora equivale a tantos lúmenes. Sí, pero eso es aparte. Pero muchas pone la equivalencia con los vatios de una bombilla normal. Entonces, la relación es directa. Si el LED son 5 vatios y lo compara con una bombilla de 50 vatios, son 10 veces menos potencia, 10 veces menos consumo, ni más ni menos. Següent, en electrodomèstics, a l'hora de comprar-los interessa quan més la A és la A+++, quan més plus tinga, quan més signes més tinga, més eficient i menys consum energètic tindrà. Si es va comprar un electrodomèstic nou. Una pregunta, ante unos electrodomésticos todos con muchísimas As, en una casa, ¿cuál es el que más consume con diferencia? Ara arribarem a les següents diapositives i els que més hores estiguen connectats són els que més consum tindran. Pero hay una relación entre el consumo de la nevera, el horno o el... Ara entrarem que tinc diapositives soles del forn, soles de nevera, soles... Gracias. Como concepto, muy rápido, la energía que se consume es resultado de la potencia del aparato multiplicada por el tiempo que se usa. Es decir, consume igual el microondas a plena potencia durante 1 minuto que una bombilla de poca potencia durante muchas horas.
Está claro, sí. Lo tengo más claro. Vale, pues en general l'eficiència energètica dels electrodomèstics és això, quan més alta, millor perquè consumirà menys. Y después entraremos en particular a cada una. Y sale rentable, ¿eh? Se ahorra dinero con una plan. Cuantos más as y más plus, vale más dinero la inversión, pero a lo largo de la vida útil del electrodoméstico se ahorra dinero una cantidad significativa en comparación con el precio del aparato. Eso... Claro, siempre hay casos y casos, eso está claro. Pero de acuerdo a los estudios a los que tenemos acceso, nosotros que trabajamos con estas cosas, generalmente es muy sencillo amortizar el dinero con cuantas más ases y más pluses vale la pena. Vale, un altre consum en casa. Un altre consum en casa són les regletes on tenim molta cosa a connectar. Això es coneix com a consums residuals perquè si no desconnectem la llum sempre va, encara que no estiguen en marxa d'aparatos, però va consumint descarrega i carrega de condensadors o el que siga. El tema de les regletes. Així vegem que per tindre enxufades les regletes, encara que no estiguen en marxa tots els aparatos, veiem, no es veu gens bé, però així hi ha sempre una franja que està sempre en marxa, estiguem o no en casa, estiguem fent consum o no, sempre hi ha una franja de potència que posa que són 0,11 quilowatts. Eixa energia, si ens costa 13 baix, està això. Aquesta és l'energia residual que tenim sí o sí sempre que està consumint-se en casa. Si tenim este preu per l'energia que consumim, serien 33 cèntims al dia, passats al mes són 10 euros de la factura i a l'any són sobre 120 euros que... No és complex el que dius. És a dir, una regleta, encara que no tinga la llum de testimoni encesa, una regleta blanca sense llum testimoni, si està connectada, sempre té un consum. Sí que té consum residual. Té un consum d'energia. La cosa és, el concepte és, tots els electrodomèstics, que és el típic que se diem sempre, la llumeneta roja de la tele, doncs tots els electrodomèstics, quan estan enxufats, a la llum consumeixen, tots. Nosaltres, un carregador que està enxufat i no està carregant, té el mascle no connectat a res, això enxufa. Ah, sí? Sí. Un carregador d'ordinador que no està connectat a res, xumpla més encara. Totes les bases que tu tens, la base, per exemple, jo tinc en casa un telèfon inhalable, que té la base enxufaeta, estiga el telèfon o no estiga, això xuplant. Sempre. Entonces, totes aquestes coses nosaltres, com ho hem medit, aquesta medició és feta testimoni real en casa d'aquell senyor d'allà que ens acaba. Entonces, lo que aquesta gràfica mostra és el consum d'energia per hora. Entonces s'ha agarrat per la nit que està tot el món dormint, s'ha eliminat el rato quan està la nevera encesa i s'ha dit, vale, així no estava fent res. I aquest consum de no estar fent res són 120 euros a l'any. Per tant, conclusió, desenxufeu. Compreu les regletes en botonet, perquè quan tu li apretes el botonet al 0, ahí talla la corrent. Eso iba a preguntar. La regleta en botonet, tu apagues el botonet i entonces desconnectes tot i no n'hi ha ni llumenetes ni consum residual. El router de l'internet per la nit, apaguet. Totes aquestes coses... Que va por modelo. Claro, no, aquí. En particular, nevera i demés, coses pràctiques. La nevera sempre està enxufada, sempre la tenim connectada perquè sempre podem tenir les coses en la nevera en bon estat, per tant la nevera consumeix molt però perquè està totes les hores del dia enxufada, per tant ha de consumir molt sí o sí. Coses pràctiques, comprovar la goma perquè no se n'esca el fred de dins, que tant que bé i tot això, que no estigui fora del biell i tot això. El gel no és bo de la nevera, no està dissenyat perquè tingui el gel. Tampoc és bo introduir
aliments calents, coses calentes, que se'n gelen fora, i després ja quan estigui a temperatura ambient ja que introduïts, i després les neveres tenen dissipen la calor que lleven de dins dels aliments, la dissipen per darrere, per tant no a pegar a la paret perquè necessita convecció de corrent d'aire, per tant si està pegat a la paret estem consumint més energia del compressor que heu intentat. I després les cosetes que no li pega el sol i coses ja més de sentit comú. I res, quan més A++ siga, menys consum tindrà. Això en general de la nevera. Llevadora. Llevar en temperatures baixes o en frío que posa. Llevar en càrrega completa, no 2 camisetes i un vaquero, no. Càrrega completa, programes ecològics consumeixen menys aigua i menys energia. I res, si parece tenir fàcil la part de secar i xerroba al sol. Secadores, vale, però si no té sentit. La lavadora enchufada continúa. ¿Qué quieres decir? ¿Que se está conectada a la luz? Sí. Aunque la tengas apagada. Aunque la tengas apagada. Sí, seguro. Algo, una pregunta, pero yo creo que por lo que te preguntaba el señor antes, a ver, las regletas con LED indicador, es así, pero las regletas sin LED, las regletas normales como aquellas, al fin y al cabo tienen unas... No, la regleta no consume nada, la regleta en sí misma no consume nada, la regleta con botón es nuestra recomendación. Pero entonces, o sea, nosotros recomendamos que usemos regletas con botón sin lucecita, a ser posible, para que en vez de apagar la tele del mando, apagues todos los trastos del botón de la regleta. Así te aseguras que no consumes. Pero quieres decir entonces que el consumo de una vivienda, si tuvieras medidor en la entrada y con todos los térmicos bajados, ¿sabes que? No, los térmicos bajados. No, déjame explicar. Con todos los magnetos térmicos bajados, tú pones el medidor y la medición es 0. En el momento que levantas todos, enchufas toda la red de todas las paredes y demás, y ahí tiene que haber un consumo por resistencia, por calor. Sí, lo cual quiere decir que por ese principio, una regleta que no tiene LED, que es simplemente la regleta aquella primera que hay, que es en una extensión, en el momento que la enchufas, tiene un consumo que si la dejas puesta y tiene un mal funcionamiento puede generar calor y disipa calor. No, porque una regleta es un circuito abierto. Entonces, tú solo consumes energía por calor si pasa la corriente. Si el circuito está abierto, como cuando tú tienes un interruptor abierto, o sea, por el circuito no circula corriente, por lo tanto no generas calor, por lo tanto no consumes nada. Entonces, una regleta enchufada no consume. En cambio, un cargador sí que consume porque tiene un condensador dentro, que eso sí que tiene un circuito cerrado donde sí que pasa la corriente, ¿vale? Y que al final toda esa energía se traduce en calor, se transforma en calor, los cargadores se calientan y esa es la energía que tú consumes en forma de electricidad. ¿Y una lámpara también? ¿Enchufada? ¿Una lámpara también consume sin estar apagada? No. Muy sofisticada, pero no. Igual que, o sea, las lámparas de resistencia antiguas y todas estas cosas, no, a priori no. ¿Vale? Hablamos más de electrodomésticos y equipos electrónicos, que en general son el 99% de todo lo que tenemos en casa. Las estufitas esas de las barras bastante decentes, aunque la tengas apagada, también. Depende, porque hay algunas que cuando las apagas, los botoncitos tienen lucecita. Claro, cualquier electrodoméstico con lucecita es que está pasando corriente, por tanto está consumiendo. Al final, lo mejor, siempre que se pueda, es desenchufarlo de la corriente y ya está. No, o sea, cuesta muy poco de hacer. Y bueno, vemos que al final el precio... Claro, tú lo ves por día, o ¿sabes? Hasta por mes, y dices, bueno, no es significativo. Pero cuando es... O sea, haces la suma a lo largo de todo el año, pues 120 euros... Yo en economía estudiantil faig moltes coses en 120 euros. Igual que los interruptores. Los interruptores debían de cortar las dos fases, no una cosa. Porque el 90% de los electricistas no saben que cuando bajan el neutro abajo, la fase va directamente a la bombilla o donde sea y está consumiendo. Por lo tanto, si baja la fase abajo y la corta, no se ríe usted, yo digo, porque lo sé, porque lo he probado, si baja la fase y la quitas,
ahí sí que no. Pero como todos no lo hacen bien, pues si pones un interruptor que corte las dos fases, entonces sí que no consume nada, pero si no sí que consume nada. Tendría que no ho sé, jo no ho sé. No, és que no soc electricista jo. Eso es la Champions League de la eficiencia energética. Pero sí que dices, Pero sí, no es verdad. la otra vez que actualiza un botón estando apagados, de que para no sé si están un poquito entendidos. Ahí está, claro, lo que ha usted es eso. Que no he cortado las dos fases. Seguim, l'aire condicionat, el que diu la temperatura que li fiquem a l'aire condicionat que no siga en l'hivern, que no siga 30 graus perquè no va arribar a 30 graus, l'aparat estarà consumint tot el rato i no arribarà mai a 30 graus en casa. Recomanable ventilar per la renovació de l'aire dins de la vivenda, recomanable ventilar entre 10 i 15 minuts de matí, diverses voltes al dia, però sobretot de matí i a poqueta nit, entre 10 i 15 minuts per a la renovació de l'aire. Tenim burletes, grietes i tot això baix de la porta en els edificis qualsevol edifici comunitari que tinga en la porta que dona l'escala, si per baix de la porta pot entrar l'aire, per ahí entra i és per calor, vull dir, tenim en el nostre cobertiu tenim un pack tipus una cinta que es fica allà baix per a que no passe. Són xicotetes coses que totes juntes poden fer. I damunt no entra la pols tampoc. Perquè diem, quan faig calor i pegue una façana tot el dia al sol, l'ús de cortines o inclús de persianes, baixar les persianes fa que no tens tota la rasca i connexió. Netejar l'aparell de condicionat, els filtros que et puga tindre l'aparell, quan el neteges fa que consumisca menys, si està el filtro tot brut i no pot filtrar, fa que el compressor funcioni més i tinga més consum. I això va dir l'aparell. Si l'aparell té la llumeta enxufada, sempre estarà connectat. Si d'alguna forma alguna funció dels models, però si es pot apagar, desconnectar de la llum o el que siga, si aneu a estar molts dies fora de casa i desconnecteu, sabeu que ja no tindrà consum. Més coses, calefacció, el mateix, però a l'hivern. De 9 20 graus, està bé, posar-ho més alt, no. També la plataforma diguem que aquestes mesures d'eficiència energètica en casa no han d'afectar la comoditat que puguem tindre en casa. L'ús de mantes o de batín dins de casa, si a algú li molesta, no, però tampoc és tan incòmode, o no pot ser, hauria de ser tan incòmode. Després, l'estufa és recomanable gastar-la poques hores i sobretot en el recinte on vaig a estar, que te'l fiques en l'habitació, però no te'l deixes tota la vespre en l'habitació perquè de nit vols estar calentet. En poques hores al millor i just antes d'entrar a l'habitació ja està bé. I no cal que estigui moltes hores, però el que diem, si és una potència de 500 kW en el de xicotet elèctric i de radiació, incandescent, i està 4 hores, millor que no estigui 4 i que no estigui 12 hores tota l'espre en marxa. El forn, en funció de les quilowatts que tinga de potència, consumirà més o menys. Recomanacions bàsiques de sentit comú, no obrir la porta perquè se'n va tot el calor que està produint, no obrir la porta i es pot apagar, hauria apagar el forn antes, just antes de tenir això per aprofitar el calor i no cal estar consumint fins que estigui tot fet i després deixar ahí calent quan tragués l'aire. I després el que diem ordenadors. Ordenadors, quan estiguen gastant-los, es poden apagar. En el cas que siguin portàtils és més fàcil, desconnectar de la llum i ja està, però si tens ordenadors fijos, si vas a gastar-lo tot el matí, no cal que estigui lo típic. I ja, quasi per últim, calentadors es poden instal·lar. En teoria, tots els calentadors tenen bon aïllament tèrmic, per tant l'aigua que calenten es pot quedar allí dins. Bueno, si són elèctrics, crec que és la que passa. Els calentadors elèctrics, vull dir, no cal que estigui en marxa a connectar la llum, el calentador elèctric, totes les hores del dia. Es poden instal·lar temporitzadors que són com regletes, que el que fa és que passi la llum unes hores que tu fiques al dia i no estigui funcionant totes les hores. Per exemple, si sols el dutxes de matí o sols el dutxes de nit, que s'enxufe unes hores abans per a calentar l'aigua que vas a gastar. I si no estàs en casa tot el matí, pues que no tinga... Y regulamos con la temperatura. I també la temperatura, el tema de mesclar l'aigua,
si la fiques al tope i després ho mescles, estàs calfant aigua que després vas a mesclar en aigua gelada i no vas a gastar, per tant, estàs consumint a lo tonto. És a dir, si baixes al mínim i després no mescles en aigua gelada, doncs seràs més eficient perquè calfaràs l'aigua que vas a utilitzar a la temperatura que vols i no sobrecalentaràs. La temperatura óptima son 60 grados. Pero yo no lo pongo a 60. No lo aguanta el cuerpo a 60. No, pero vamos a ver, eso está claro. La cuestión es... A ver si no hemos entendido. La cuestión es, tanto si es termoeléctrico como si es calentador de gas, tú lo que haces es calientas el agua en ese punto de la vivienda para llevarla hasta allá, ¿vale? De aquí a allí se pierde calor. Entonces, lo que muchas veces ocurre es, o sea, si yo tengo esta agua a mucha temperatura, supongamos un termo, ¿vale? Yo tengo esta agua, si la temperatura normal del agua para ducharnos está alrededor de 36 grados, ¿vale? Si yo la tengo a 40 grados, tendré que poner muy poca, o sea, casi toda el agua, después de mezclar caliente con fría, será casi toda caliente con muy poquita fría, porque si no ya me baja de los 36 grados. Entonces, ¿qué es lo que se hace muchas veces? Pues se tiene muy caliente y entonces con muy poquita caliente mezclada con fría, o sea, como necesito menos agua caliente, el agua que contiene el termo me dura más rato y puedo ducharme durante más tiempo o pueden ducharse más personas a la vez. Inconveniente de eso, que estás manteniendo el agua a más temperatura, con lo cual estás usando mucha más electricidad que generalmente casi nunca usamos. Eso no quiere decir que de repente vienen tus 3 sobrinos a casa, que los tienes que duchar los 3 en tireretas, y entonces pongas a plena potencia a funcionar el aparato, siempre tengan agua caliente. Pero en general, en el uso diario, para una ducha normal, se recomienda 60 grados. Ojo, por debajo no, porque 60 grados, de hecho 58 grados es el mínimo para matar a un bichito que se llama legionela. ¿Vale? Entonces, 60 grados es lo recomendado, ni más ni menos. El problema de la legionela. Menos con 60 el bicho está muerto. Vale, i alguna cosa més? El que diem les llums, canviar les llums o renovar les llums que tinguin molt de consum, no les que siguin del passillo, que les enxufes i les apagues en un minut i no tenen... Vull dir, aquestes llums que no s'utilitzen tots els dies moltes hores, renovar-les quan ja no funcionen, no canviar-les per comboi, canviar-les. Els electrodomèstics, això, fins al final de la seva vida útil, i no, si vas canviant tot el que diem de comprar electrodomèstics en molt bona eficiència energètica, en A++, si es canvien cada 5 anys, doncs eixirà car, però si les tirem fins a la seva vida útil, sempre eixirà rentable, si la ves. I el que diem del frío o calor, que no anem de manera curta a l'hivern perquè tindrà la calefacció a tope i coses bàsiques. Nos quedan 15 minutos de tiempo, ¿eh? No, 18, 19. Vale, el autoconsumo, balance neto, algú sap què és? No. Anem a veure. Me corregeixes si dic mal. Podem instal·lar plaques fotovoltaiques o mini eòlica en casa si volem produir energia en casa, i l'autoconsum de balance neto el que implica és quan estem produint i no estem consumint tota l'energia que produïm, tenim energia que sobra. Per exemple, si tenim plaques fotovoltaiques, quan més irradiació al cau del sol, tenim tota aquesta energia, tota aquesta així, si sols consumim esta, tota esta es pot tenir... Cuidado! Cuidado! ¿Es instalación qué? ¿Es instalación? Sí. Subiendo. Está bien. Tota l'energia que sobra, que no consumim en el mateix moment que estem produint allà en casa, la vertim a la red.
regalem, perquè si tenim una casa no ens la pagaran, tal com està la legislació ara mateix. Tota aquesta la donem a la red i en compensació registrem l'energia que hem soltat a la red i després quan no tinguem energia produït en casa, diguem que el mateix comptador que ha registrat la llum que hem donat tant, que hem tret fora de casa, després la té en compte a l'hora que consumim nosaltres de red. Per tant, balanç net seria això, que la que ens sobra l'energia, després la consumirem, encara que no és el mateix moment, però és això, la que ens sobra sí, després la passem quan no tenim producció en casa, i això seria el balanç net. Pero eso no está en casa, eso está en España, quiero decir, Ara mateix en la legislació és impossible per tema de... A ver, ¿qué pasa? Que no se puede hacer eso en realidad. Ara mateix no, en España no. Ah, no. La legislació puede estar... Sí, pues eso es el colmo. Sí que se puede. En diners Pero todos. si pagues tot el... A ver. Ahora, la cosa es... Pero Si una de les tecnologies més difoses per a autoproducció és l'energia solar fotovoltaica. Tot el món la coneix? Les plaques fotovoltaiques, que són les que s'han explicat, que han baixat molt de preu en els últims anys i ara és molt més assequible, el període d'amortització és molt més curt que abans, és una inversió que interessa. Quin és el problema que tenim? Que tu, a quina hora genera electricitat el panell? De dia. Quin percentatge de la població està de dia en casa? Entonces, quan tu generes el problema de la fotovoltaica és que te genera l'energia a les hores que no la vols. I quan t'arrives que sí que la vols, que arribes després de treballar a casa o que siga, no en tens. Pero, ¿esa luz no se puede poner en una batería? Sí. Sigo con la luz. Vale. Entonces, uno piensa, pues me compro una batería. Vale 1 millón de pesetas. Esa batería. Vale, entonces. Son caras, Vale, eso depende de cómo la dimensiones, pero valen mucho dinero. ¿Vale? Entonces, para intentar hacerlo corto, pero lo más didáctico posible. Entonces, si tú incluyes el coste de la batería dentro del coste de inversión de la tecnología, los años de amortización se te van y aparte se escapa de la capacidad de inversión de la mayoría de las personas. Entonces dices, uno que estudia ingeniería y dice, bueno, pues esto tengo que mejorarlo. Y entonces se te ocurre pensar, pues oye, es que resulta que yo por la mañana no la uso, pero hay gente que cuando la necesita es por la mañana, llámese las empresas. Y resulta que las empresas por la noche no necesitan energía y yo sí. Y tú dices, bueno, pues mira, te la cambio. Entonces, si yo estoy interconectado a la red, yo le doy a la red mi energía por la mañana y ella me la devuelve por la noche. Es decir, mi batería es la red. ¿Vale? Mi batería es la red. Y eso me simplifica mucho el sistema porque solo necesito un panel y un aparatito que se llama inversor que transforma la energia corriente continua del panel en corriente alterna en las condiciones de la red. ¿Vale? Això val poquets diners comparat el benefici que dona. ¿Vale? Eso está muy bien. Ahora, y uno dice, mira a otros países que lo hacen y dicen, por modo. ¿Qué significa eso? Que estamos transformando el mercado eléctrico. Porque estamos transformando a los consumidores en generadores. Y estamos transformando un mercado oligopolístico conformado por 5 empresas mayoritariamente que tienen alrededor del 97% de la distribución en un mercado en el que, además de que la energía está distribuida, lo cual quiere decir que el recorrido de los electrones es mucho menor desde el punto de generación al punto de consumo, lo cual reduce las pérdidas de calor en los cables, lo cual es mejor para todos, sino que además, como tú ya no tienes que comprar energía, tú eres autosostenible. ¿Vale? Entonces, ¿qué es lo que pasa? Como hemos visto en una gráfica anterior, a principios del siglo,
como las empresas preveían que esto era, ¿sabes?, el boom económico y que iba a ser increíble y que la demanda energética, que veíamos cómo subía así, iba a seguir creciendo hasta arriba, entonces las empresas dijeron, bueno, esto os pagué yo, y entonces se pusieron a construir centrales de ciclo combinado, que son las que consumen gas natural. ¿Vale? Entonces dijeron, este es el negocio del siglo, y resulta que justo en el tiempo que les costaba construir las centrales fue el tiempo que tardó en llegar la crisis. Y entonces pasamos de tener un sistema que consumíamos 20.000 y teníamos capacidad para 40.000 a tener un sistema de tener 30.000 con capacidad de 120.000. ¿Qué quiere decir? Que el sistema está sobredimensionado increíblemente. Entonces, cuando el sistema está sobredimensionado, hay algunos sistemas que no pueden producir energía, porque la energía no es... O sea, ¿qué haces con ella? O sea, la energía es instantánea, lo que se genera se consume. No hay otra, por eso las centrales nucleares no se pueden parar. O sea, siempre se consumen las primeras. Entonces, cuando se generan los precios del mercado, bueno, me estoy comiendo el tiempo de lo de la pobreza energética, pero me parece interesante. No, explicar esto está muy bien. Entonces, el precio, ¿cómo se genera el precio de la energía? Es una subasta en la que se hace una estimación de cuál es la demanda energética que habrá para el día siguiente, y entonces primero entran la energía nuclear y las energías renovables. La energía nuclear, porque no se pueden parar, vale más cara pararla y volverla a arrancar que quemar la energía o regalar la energía. De hecho, en algunos casos ha llegado el precio de la energía a valer negativo, es decir, que las empresas han pagado a los consumidores para que la consuman, no en España, pero en otros países. Luego van las energías renovables, que se supone que producen a coste cero. Y luego, toda la energía, bueno, las renovables, las de cogeneración, las que se llaman, ¿vale? Y entonces, toda la energía que esas no han cubierto es donde entran las centrales que queman combustible, llámese petróleo, llámese carbón, llámese gas, ¿vale? Entonces, si yo tengo capacidad, supongamos que esta es toda mi capacidad de generar, de aquí a aquí, ¿vale? De punta a punta. Y esto incluye, pues de aquí a aquí, las nucleares, de aquí a aquí, las renovables, de aquí a aquí, y de aquí a aquí, todo el resto, ¿vale? Entonces, yo cojo y estimo que para mañana, yo voy a, o sea, como la demanda ha bajado, ¿no?, yo voy a consumir esto. Entonces, yo he vendido toda esta a nuclear y renovables. Y me queda este cacho para centrales que queman combustibles. ¿Qué hacemos con toda esta? Pues toda esa es capacidad que los inversores pensaron que usarían y que no están usando. Es decir, ellos tienen un préstamo, ¿no? Es como si tú pones un negocio, una panadería, y estimas que vas a vender 200 panes al día a euro el pan, que voy a ganar 200 euros al día, y de repente estoy vendiendo 3 panes. Pero resulta que yo he pedido un préstamo muy grande y resulta que el préstamo me cuesta 10 euros al día y solo estoy vendiendo 3 panes. Entonces, ¿de quién es la culpa? Según su punto de vista, de las renovables, ¿no? Porque a medida que las renovables vayan ganando terrenito, todo ese terrenito, o sea, eso es así. O sea, todo lo que gana una lo pierde la otra, ni más ni menos. O sea, no puede ganar las dos. Entonces las empresas lo que hacen, dicen, bueno, pues yo, que soy un lobby político, ¿no?, que tengo muchísima capacidad de presionar al Estado, voy a utilizarlo para intentar paralizar, ¿vale? Entonces esa es una de las estrategias, ¿no? Entonces una de las estrategias es bloquear la entrada de las energías renovables porque no tienen amortizadas las centrales. Por ejemplo, hay un caso que es muy, muy significativo, que se llama... Se impuso un impuesto nuevo que se llama los pagos por capacidad. Los pagos por capacidad es un concepto en el que más o menos se estima que cada familia vendrá a gastarse 700 euros en los próximos, hasta 2020, que no está mal, 700 euros por familia es algo bastante respetable, y es por un concepto sensacional, que es, yo te pago para que estés ahí. Solo para que estés, para que no cierres. ¿Cuál es el argumento? Decir, no, es que mis centrales están aquí de respaldo del sistema porque si algún día necesitas la energía, querrás que alguien de la familia. Entonces, me pagas para que yo no cierre.
eso, eso es un abuso donde, o sea, cuando toda la vida, que lo hemos visto al principio, solo teníamos el doble de potencia instalada con respecto a la consumida, ahora tenemos casi el triple y me estás diciendo que tengo que sufrir por la disponibilidad del suministro. Mentira. Pero bueno, como fa lo que valen. Es guanyar. Exacte. Entonces, ixa és una línia. Després n'hi ha una altra línia, molt xula també. O sigui, bueno, una altra és la complexitat del mercat, de les regulacions. No només la factura és difícil d'entendre. El mercat energètic és superdifícil perquè qualsevol empresa, o sigui, moltes empreses grans europees han intentat participar del mercat elèctric espanyol i no han pogut. Perquè no han pogut trencar la barrera regulatòria que tenim així. Però és tan complexa i tan difícil d'entendre i tan feta a discreció per afavorir les 5 grans companyies que formen UNESA, saps? Que no ha sigut possible. I després l'altra, que també ens agrada molt, que és que les empreses elèctriques solen tenir, bueno, solen no, totes tenen un elevat percentatge d'inversió sobre els mitjans de comunicació. I aquí estem venuts. Perquè, clar, és molt fàcil dir, és que... Los ministros, las puertas giratorias. Clar, bueno, sí, o sea, tens el lobby polític, la regulació difícil, complexa, y tens els mitjans de comunicació. Entonces, o sea, el mensaje, ¿cuánta gente ha oído? Es que las renovables, o sea, pagamos más de luz por las primas a las renovables. No ho sentim moltes vegades. Quan s'ha demostrat que amb totes les primes a les renovables havien generat en Espanya un mercat del que eren pioners, que teníem el major percentatge, el segon major percentatge d'energia solar fotovoltaica instal·lada, que teníem un mercat laboral creixent, que tenia un gran futur, però com això no els interessava als que s'havien deixat tots els títols en les centrals de gas, doncs al final s'ha bloquejat. Hi ha moltíssimes empreses al carrer, de fet una valenciana, Silicon, no sé si la coneixeu, ha arribat a 1.400 treballadors. Un animalà, molts diners, tancar directament, totes les empreses espanyoles se n'estan anant fora. Alemanya té un percentatge de solar fotovoltaica que ens duplica, que dius, i no tenen sol, que dius... Es el colmo. Aleshores, el balance neto, que és d'on naix tot això, és, diguem, la regulació que defenem, que s'aplica en altres països, que té dos vertents, una en diners i una altra en energia. És a dir, el balanç net pot fer-se, suposem, anual, o diari o mensual, com vulguis. Jo crec que sol fer-se mensual. Anual? Aleshores, la cosa és, si jo al cap de l'any, jo te dono energia i te n'agarre. I llavors tinc un medidor bidireccional, que és quan jo te venc energia, la rodeta va per darrere i quan te'n robe, la rodeta va per davant. De manera que si al final de l'any jo te n'agarra 12 i te n'ha donat 10, doncs ne paguen 2. Si jo te n'ha agarrat 10 i te n'ha donat 12, doncs tu me'n pagues 2. I ja està. I això és una opció, que te la paguen. Saps? Que l'excedent d'energia que tu has donat, te la paguen. I l'altra opció és que te ho tornen en energia. És a dir, si jo enguany he consumit 2 menys del que he produït, l'any que ve tinc 2 més per a produir, per a consumir. Aquest excedent se me torna. Entonces, així s'ha fet, es va treure la llei i ara estan fent el reglament, la normativa, i el primer esbós, el primer boceto, és un desastre per a l'autoconsum. No autoritza, inclou el pagament de peatges que són supercars, que limiten... Inversiones que se las han perjudicado totalmente. Ahora entiendo por qué desde hace muchos años revertieron toda lo que era en la red de ferrocarril. Las locomotoras, sabes que cuando van en recuperación van soltando energía al cable, a la catenaria. Pues eso lo empezaron a deshabilitar en todas las locomotoras. Eso, todos los frenos eléctricos. Exactamente, así funciona.
Y bueno, y luego lo último que me gustaría comentar, ya que tenemos muy poco tiempo, es el tema de la diferencia para que veáis cómo se hacen las cosas, ¿no? Para que veáis cómo nos tratan por tontos. Yo, la verdad es que yo me lo tomo muy a pecho. ¿Os acordáis que hubo mucho conflicto cuando el tema de la energía, que era muy cara, ¿no? Y salió el ministro Soria diciendo que bueno, esto no podía ser y que iba a hacer un cambio brutal, tal, ¿no? Entonces, ¿qué hizo? Hizo algunos cambios que él lo explicará muy complejo, pero en resumidas cuentas lo que ha hecho es, para él decir que ha bajado el precio de la energía, ¿cuántos términos tenía la factura? ¿Cuántos tiene? 2. El fijo con la potencia y el variable con el consumo, ¿no? Entonces, bajo el precio del consumo de la energía y subo el precio de la potencia. Y entonces, ¿qué es lo que hace? Incentiva a los derrochadores. Porque yo, que soy ahorrador energético, o yo, que soy pobre energético, que consumo muy poquito, como yo, o sea, mi parte de la factura de consumo es muy baja, todo el peso de la factura está en el fijo. Y haga lo que haga, estoy muerto. Entonces, es un cambio regulatorio que favorece a los ricos y a los derrochadores. Porque si yo gasto 200 euros, hasta me puede venir bien. Si yo gastaba 200 euros, de los cuales el coste por potencia era un 20% de la factura y el 80% era consumo, si me bajan la parte gorda de mi factura, ahorro. Y en cambio, los que padecen carencias en suministro energético, empeoran su situación. Por eso es muy importante que reviséis bien el término de la potencia y lo ajustéis al máximo. O sea, el hecho de que alguna vez te salte el automático, no pasa nada. O sea, uno sigue su vida y la Tierra sigue girando y nuestro estado del bienestar se mantiene. O sea, no pasa nada porque de vez en cuando, de hecho, es lo que decía Santi, si no salta nunca, suele ser indicativo de que tu potencia contratada está por encima de lo necesario. ¿Vale? De hecho, es mucho dinero el que te ahorras solo bajando la potencia contratada. O sea, sin hacer nada más, es una parte considerable. O sea, hacer cálculos cada uno con la suya. Sí, pero con tres no tienes mucho margen. Si tienes No. 4 trastos. Con 3, a ver, es lo que decía. A no ser que tengas una casa en el campo y vayas una vez al año. Yo creo que con 2, con 3 se puede. Pero requiere un poquitito de esfuerzo. ¿Vale? Y lo último para acabar, ya que no hemos hablado de pobreza energética, lo único es decir que bueno, existe una ayuda del Estado. Por favor, solo un segundo acabo y ya está. Existe una ayuda del Estado que se llama el bono social. ¿Vale? El bono social es una subvención que cubre hasta el 25% del coste de la factura siempre que se cumplan algunos requisitos, como es, por ejemplo, tener 2,3, o sea, menos de 3 kilovatios de potencia contratada, así se entra directo, que todos los miembros de la familia estén en situación de desempleo, ¿no? Hay varias familias numerosas. Entonces, hay que cumplirlas todas. No, con una que cumpla es suficiente. Para jubilados vale ese bono social, sí. Si son con una cantidad de dinero, la mínima, yo creo que mi padre es el 80. Si hay un jubilado pensionista y cobra la pensión mínima, sí. ¿Vale? Entonces, es algo que mucha gente no sabe, pero puede cumplir los requisitos, ¿no? Entonces, bueno, nosotros no creemos que esté muy bien definido, la verdad, pero bueno, solo para que lo sepáis, que existe, que si bien tal vez no en vuestras casas, tal vez en algunas otras viviendas con gente que pueda pasar más apuros para pagar la factura de la luz, además de todas estas recomendaciones, que sepáis que existe el bono social. El bono social, pues es una buena pregunta. Para pedir el bono social, eso lo haces
en la comercializadora directamente. O sea, llamas a tu empresa y te lo gestiona. Sí, si tú te lo vas a los tres, directamente me llamas y te lo pides. Oye, que tengo que baja usted la problemática con los condiciones. O si usted das unas condiciones, directamente te lo gestiona. Bueno, pues moltes gràcies. Ja que no hem pogut, a veure si fem la de pobresa energètica.